Uff! Ja. Hier ist doch nur das Buch. Ich bin da drin, ich bin da drin. Hä, lau mal ja. Hola, bon dia. Avui estem a 25 de març de 1990. Són en aquests moments les 11 i 31 minuts. Així tenim alguns participants d'esta locura d'excursió o de vacacions anticipades a l'estiu, Pepe Montserrat i José Alcover. Bon dia. Bon dia. De què se trata este viatge? Pues anem a parlar uns dies en Palma, tot el més bé que puguem passar-les allí. Puguem tindre un bon viatge, per lo menos que tinguem a sort en l'hotel que ens donen i estar allí bé, tot el millor possible. I quants dies vau estar allí? 10. 10 dies, pa, què t'hi diré? Pues una cosa, com som joveners tots, pues pa passar-ho bé, anar al ball, a les discoteques, on se presenta. Hi ha algun, diria, moderador d'activitats per a que tots els vells ho passin el millor possible, o com està això? Sí, allí sí que allí sí, nosaltres n'hi ha, i segurament mos ha dit l'agència que n'hi ve una de l'agència en companyia de nosaltres per guiar-nos per tots els puestos. I este viatge qui està, per qui està subvencionat? Per vosaltres mateixa o per algun ente públic? Està per nosaltres, és una cosa particular. En la totalitat o hi ha alguna subvenció? Si hi ha alguna subvenció no ho sabem, perquè mos costa tan barato que jo que sé, si no hi ha algú, però no mos han dit res. Podríeu dir el preu, encara que sigui més que esperar donar en veja als que es queden, perquè quizás al millor el pròxim viatge se podrien apuntar? Poquet més que val l'avió, perquè mos costa 21.500 i l'avió diu que val 16.000 de vida. O sea que 21.700 entra tot, 500 entra tot? Tot. Minxar i dormir tot i avió i tot. O sea que no teniu que pagar res absolutament, a part de lo que pugueu gastar-se. Fem algun cafenet o algo. D'ací vale el cap de lliació. Poc, poc. Algun puret que mos fumarem allí i coses d'aquí. Algun cafenet. En total, quants són els que van a l'excursió? 78. Bueno, perdó, no excursió, vacacions. Home, 78, perquè no m'han donat més bitllets allí. Que un volia 100, que en tenia més de 100, però no ha pogut ser. Quin dia torneu? El dia 10 d'abril. Bueno, pues supon que el dia 10 d'abril podrem estar així a esperar-vos. 10 d'abril ja vos enviareu que sigui un telegrama a Televisió Carlet i al mateix temps o alguna nota a l'Ajuntament. Televisió Carlet ja hi ha. Plega, no es home, que... cosa que nosaltres no sabem el número del telèfon i això. S'enviarem una targeta. S'enviarem una targeta a Televisió Carlet. Correcte. Sí. Bueno, això ha sigut una xocoteta d'entrevista que els han fet a Pepe i Pepe. Els dos estan a punt de pujar a l'autobús. Gràcies i bon viatge. Gràcies. Què estàs agarrant de mi? Ai, que grandes! No et preocupes, tranquil·la. Bueno, estem dins de l'autobús que es transportarà a l'aeroport de Manises. Així n'hi ha una gran quantitat de gent major, en aquest cas són tots majors, veritat? Bueno, i què te sents ara al tornar a viatjar? Que mos anem al cel. I si vos serà això, què serà? Cada any o cada 15... Dos anys va que anàrem i ara tornem. Però viatjar hem arribat ara perquè hem que encara hi hauria passat un ningú. Viatjar és mutual. Bueno, així tenim, estem dins de l'autobús, tenim així a un altre participant. Com es diu vostè? Hermínia Fabra. A quants dies van vostès al viatge? Fa 17, comptant avui i el dia que venim. I l'avió no es fa por pujar? No, gens. Ja mos han dit que allà mitjant, com som vells, pararan els motors i faran un cigarret els conductors. Ja mos ho han dit, ho han de fer un cigarret. Com que molt bé, mos ens hi ha anat ara. Ara et digues, esperem que no sigui en broma. Esto de lo que te por es que lleven la isla. I si la isla no està, aquest? Està tot aïllat. I si no està allà a Mallorca? Si no està allà. I la dona diu, és que durà gasolina per tornar, però és que no du gasolina. I el testament ja el tenen preparat, per si al cas? Bueno, tot això és broma, no pensen en això, que tots tornen en bona salut i quizás el millor més divertits.
Pues bon viatge, eh? A tots bon viatge. I que es divertisquen. Este és l'altre segon... Este és l'altre segon autobús dels tres... Anem en total tres autobusos, no? No, dos. Dos. Aquell va a Montesol. Ah, aquell no té res que veure amb vosaltres? No, aquell va a Montesol. Són de Godelleta que van a Montesol a passar el dia. Ah, ja, però... Que hi que... Ah, val, val. Jo vaig a moure. Sí, sí. Com tots vostès veuran, la il·lusió... Escolta, com tots vostès veuran, la il·lusió és total. Quins ànims porteu per a Palma? Ah, no, per a Palma, Palma. No. I què aneu a fer en tants dies a soles? Buscar nòvia. A part del nòvio. Banyar-nos. A veure si veniu, a veure si veniu més negres que un titot. No. Porten totes els tratges que guanyen. Porteu alguna càmera de vídeo per a gravar o algo? No? Bueno, pues feu fotos i almenys passarem les fotos per la tele, perquè vegin el que s'ha divertit, no? Això sobretot, fotos. Una camereta xocot igual. Tenim així a un altre dels components d'aquestes vacacions de la tercera edat. Víctor? Víctor San Pedro. Què opina vostè d'esta organització? Està així tal com fos bé vostè pensava? Tot molt ben plantejat i creguem com si girà tot molt revés. Així, ara, jo ja passa a la tercera edat, però la meva dona ha agarrat el puesto de conductora i jo de cobrador. Però això, tots els sueldos que repleguem és per a la comunitat. Molt bé, molt bé. Entonces, els ànims són totals, no? Totals, sí, senyor. O sea que ja es comencen des d'ací, en autobús, ja es comencen a divertir-se. Me pareix molt correcte i... Per divertir-se s'ha de tindre un duro o ha de pensar en guanyar-lo. Pues molt bé. Que passen vostès un bon viatge i unes bones vacacions. I que vinguen tan bé de salut com se'n van. Ja portarem una fotografia perquè les passeu. Exacte. I al mateix temps, a un recuerdo per la tele. Les que siguen a Mallorquina sempre durem. Que se'n van, tots volen parlar per la televisió antes de despedir-se del poble, volen dir algo. Estos que se'n van parlaran en tu, Albert. No, tu. Però què? Molt il·lusionat el viatge? Molt il·lusionat el viatge, molt bo, i que el pilot el xubilat i veurem si cau o no cau. Home, no, no hi ha que pensar en que caiga. El xubilat, no, salut. Home, per l'amor de Déu, això faltava, que no anem i vinguem en salut. Lo important és que s'emporteu una il·lusió per davant, que és lo més important. Ja quasi les últimes, quasi les últimes. No, mai les últimes, sempre són les primeres. Les primeres, però quasi són les últimes. I què? En què farem un altre viatge, també? Es gastarem els diners per allà? No, no en portem molt. Però porten el llibret a arreglar. Si porten el llibret a arreglar... Quan s'acaben, anirem traient-ne. Ahir van anar a la caixa que s'ha portat la llibreta, aunque veig com l'han de dur a arreglar. Però és que si t'arreglen la llibreta en la caixa no cal que t'endugues diners. Res, diners. Ni portem llibret ni llibreta. La llibreta l'arreglen i allà té tres coses que no. Bé, doncs sols els diguem que passen unes vacacions encantadores, que vinguen i que tornen en salut, com se'n van en il·lusió. Bon viatge. Espera, que mos han de fer càrrecs que hem de voler ahir. Bueno, i hasta así ha sigut esta primera toma de contacte en estos jubilats de la tercera edat de Carlet, que se'n van a Palma de Mallorca. D'ací uns minuts embarcaran en l'autobús que es transportarà a Manises. Ixe aeroport es portarà en l'avió d'Iberia rumbo a Palma de Mallorca. Des d'ací, Televisió Carlet es desitja que passen unes bones vacacions i que tornen en salut.